El Festival d'Arts Sonores Visuals i Digital Performatives Eufònic va acabar ahir la seva 12a edició amb molt bona assistència de públic. Els organitzadors asseguren que, tot i que enguany s'han programat menys artistes i menys activitats, han comptat amb gairebé la mateixa afluència de públic. El festival va haver de readaptar la programació després que l'Ajuntament de la Ràpita el retirés el suport. Entre les activitats destaquen la passejada en puntones entre els canals de l'Encanyissada mentre el públic podia escoltar una peça composta amb sons sota l'aigua de la llacuna o les actuacions als Ullals de Baltasar. Però hi ha una sèrie de canvis. Quan parlàvem d'un canvi de model és perquè realment hi ha un canvi de model, canvia la manera, que de fet ja està present. Com dissabte teníem un passeig en puntones a l'Encanyissada, no? Pues aquestes coses que ja estan presents, però augmentar-les i fer-les créixer. I aquesta idea de més coses que passen al Delta, en coses que també passen, evidentment, en alguns espais interiors i en algun dels pobles, com sempre, que participen.